Portaveu d'iniciativa, Alberto Ibáñez, té vostè la paraula per l'explicació. Moltes gràcies, senyor alcalde. Ja que tindré barra per a parlar d'assessors, vostès que quan el seu alcaldable per les eleccions el col·loquen d'assessor en la Secretaria General d'Universitats. N'hi ha que tindre cara, la veritat. Però bé, entrant al debat de la moció, si me deixen parlar, per favor. Continue. Gràcies. A l'actualitat, la conjuntura econòmica ha acceptat un nou marc cognitiu i és que l'estat social i de dret no és sostenible. Nosaltres, des d'Iniciativa, creiem que això no és cert. Hi ha dos models, el de les retallades, i veient com el govern d'Espanya del Partit Popular i el de la Generalitat, també del Partit Popular, opta per les retallades. Ja parlava abans d'aquesta retallada addicional de 10.000 milions d'euros en educació i sanitat. 10.000 milions d'euros que se podrien aconseguir senzillament fent que l'Església Catòlica pagara diners, però evidentment vostès no estan d'acord perquè prefereixen deixar sense educació i sanitat a altra gent. Vostès parlen de retallades o d'ingressos. Miren, l'impost de patrimoni, l'impost a les ICAP, l'impost a les grans fortunes i un llarg i etcètera. Però vostès volen bonificar justament aquell impost que el que fa és beneficiar als empresaris que guanyen més d'1 milió d'euros a l'any i no altres. Sens dubte s'opta entre estar al favor dels poderosos o al costat de la gent que més ho està necessitant. Entre altres mesures, vostès presenten una amnistia fiscal, ajudant un cop més aquells poderosos i damunt els que defrauden. Des d'Iniciativa creiem que l'IA és un dels impostos que l'Ajuntament necessita per continuar garantint serveis públics. Serveis públics que, sens dubte, vostès, si governaren, s'hauríeu carregat com heu fet des de la Generalitat o des de l'Estat. Per tant, des d'Iniciativa, votem no a estar al costat dels poderosos i estem a favor que la gent de peu tinga garantits els seus drets socials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor.